M'impressiona molt el tenir aquesta responsabilitat de compartir la paraula de Déu, perquè considero que que és una responsabilitat molt forta. I dono moltes gràcies per les persones properes i perquè em coneixen i m'han mostrat tant de carinyo i de suport en oració, i és una cosa que es valora moltíssim en aquests moments. I quan pensava en el que havia de compartir amb tots vosaltres avui, pensava que molts autors, molts escriptors, moltes persones enteses en la paraula de Déu, molt sovint ens diuen que la paraula de Déu, la Bíblia, està plena de persones comunes, persones molt normals, com nosaltres, que van ser usades per Déu. A vegades nosaltres tenim la tendència a pensar que haurien ser éssers excepcionals, i que per això el Senyor va voler que les seves històries estessin reflectides en la Bíblia. Però la realitat és que és aquest punt. Precisament no eren persones excepcionals, eren persones molt normals, molt corrents, molt comunes. I això per mi és una font d'ànim i de consol, perquè això ens permet veure com Déu intervé en la vida de les persones, i a través d'aquests fets nosaltres ens hi podem identificar i veure com ell pot intervenir en la nostra vida. Així que penso que en la saviesa del Senyor va fer molt de bé de posar persones amb moltes contradiccions i amb moltes limitacions que, malgrat tot això, ell va usar per la seva glòria. M'adono especialment que la Bíblia és un manual per a les relacions personals. I aquest, per mi, en aquest moment, és un tema que m'interessa moltíssim. Com puc millorar les relacions personals? Com les puc fer realment significatives? I veig que la paraula de Déu, amb molts dels fets que ens relata, ens dona flaixos per veure com podem o com han de ser les nostres relacions personals i també com no han de ser. Precisament el Senyor Jesús, que és el nostre punt de referència, el punt principal de referència, ens diu que ens coneixeran a cada un de nosaltres, els cristians, en el món per les relacions que tenim, per la forma que tenim d'estimar-nos, que no depèn tant de que ens caiguin bé les persones o dels mèrits que els altres puguin fer per ser estimats, sinó que en base al que Jesús va fer per nosaltres és només el seu amor incondicional que ens permet estimar d'una forma diferent. Això realment continua sent un motiu per mi de molta atracció, perquè els cristians fallem o hem fallat en la història per mostrar aquest amor, perquè és aquest el medi que Déu posa al nostre abast per donar-se a conèixer. Coneixeran que som cristians per l'amor que ens tenim els uns amb els altres. Bé, tenint això present, m'he fixat en el llibre de Rut i com era aquesta dona, com va ser Noemí també, i d'aquests dos personatges, d'aquestes dues persones, realment n'he tret profit en quant a la meva relació amb Déu i en quant a les relacions entre uns i els altres. Sabeu que quan se'ns proposa el tema per predicar se'ns diu que s'escolli un personatge que és significatiu per nosaltres. En aquest cas jo anava amb una idea, però a meitat de setmana vaig canviar d'idea i vaig escollir Rut i Noemí. La lectura del llibre m'ha permès reflexionar sobre la importància de confiar en Déu, de ser lleial, de ser bona persona i de tenir aquest sentit del deure i les conseqüències positives que té això, tenir un sentit de compromís i com això afecta a un mateix i al propi entorn. Tots coneixeu la història del llibre del Rut i breument la resumiré. Són 4 capítols, és un llibre molt senzillet de llegir, d'aquests que dius he llegit un llibre de la Bíblia i és el llibre de Rut perquè es llegeix ràpid. La història es situa a Judà en el temps que els jutges governaven i resulta que en aquell moment no ho deurien estar fent gaire bé. Sembla que era
una època marcada pel poc rigor, i se'ns parla de la família d'Elimelec, que donada l'època difícil, que era una època de fam i de moltes carències, decideix emigrar i provar sort en un altre país. Ho fa anant a Moab, que precisament era un poble enemic del poble d'Israel. Així doncs, Elimelec, Noemí i els seus dos fills se'n van a provar sort en un nou país. La desgràcia succeeix i es mor el pare de la família, es queda Noemí amb els seus dos fills, es queda allà, els fills es casen amb dues dones moabites, amb Orpà i Rut, i un altre cop els fills moren. Total que es queden Rut i les dues nores soles. Ja no cal que entrem en el tema de la situació de la dona en aquella època, com quedava quan no hi havia el cap de la família. En un moment donat, Noemí sent que hi ha prosperitat de nou a ajudar i decideix tornar al seu poble. Sent que el Senyor els havia aconseguit una bona collita i decideix tornar. I sabem la història, quan tornen les nores l'acompanyen, Rut insisteix diversos cops perquè se n'en tornin, després d'insistir una de les nores decideix tornar al seu país, però Rut continua amb ella amb aquella declaració que fem servir als casaments i que tots tenim present i inclús memoritzat. Rut i Noemí es traslladen a Betlem, també en una situació complicada, sense saber ben bé del cert com aniria la història. Una sèrie de fets especials succeeixen. Rut és una dona molt treballadora i aconsegueix, a través d'una estratègia planificada per Noemí, que pugui restablir l'honor de la família de Noemí i això, es casa amb Boz, són feliços, tenen un fill que es dirà Obed i que formarà part serà de la genealogia de Jesús. Aquesta és així la història resumida i es podria fer moltes consideracions al respecte perquè és una història bonica de llegir i de imaginar inclús com és aquesta història d'amor que succeeix en aquells temps. Però aquesta història està plena de simbolismes, de molts tipus. El fet que Rut, sent estrangera, sent moabita, sent del poble enemic de Déu, forma part de la genealogia de Jesús és molt significatiu. I com Déu permet que una dona estrangera d'un país enemic del poble d'Israel formi part de la genealogia del que serà el Salvador del món és per tenir en compte i els estudiosos aquí han obert tota una línia d'estudi també molt interessant. Altres simbolismes que hi ha en aquest llibre és també tenir en compte les relacions quotidianes d'una família. En aquest cas, Noemí es sent desesperada i en una situació molt complicada, que també podríem obrir la nostra imaginació per com hauria de ser, i es troba amb la seva nora, de la qual té que cuidar. Mútuament es cuiden l'una a l'altra i es fan molt de bé. A través d'aquesta relació, la nora, Rut, coneix Déu. I quin privilegi tan gran que té Noemí, que amb el seu estil de vida mostra Déu d'una manera que Rut decideix adoptar el Déu que tenia Noemí i el fa seu. I per últim hi ha el simbolisme de la salvació, com al fer les coses ben fetes al seu temps. Si us entreteniu a llegir el llibre de Rut, que al final, quan Boz decideix casar-se amb Rut, hi ha tota una sèrie de tràmits que s'han de complir perquè pugui realment salvar la propietat del seu parent, de l'Elimelec. És molt interessant perquè és un simbolisme amb la salvació, amb la redempció que Déu té amb el seu poble, amb cada un de nosaltres. Bé, això és el context en el que es dona, però m'agradaria fixar-nos en els dos principals personatges d'aquesta història. També he de dir que he escollit dues dones. M'agrada molt Moisès, m'agrada molt David, però ja que podia escollir vaig decidir optar per una dona que també en traiem molt aprenentatge.
La primera dona és Noemi i en el principi del llibre veiem que tota la història de Noemi no hauria ser gens fàcil i només traslladant la història als nostres dies podem entendre quan una persona decideix deixar el seu país, i en som testimonis amb els nostres germans que ens acompanyen aquí, quan les persones deixen el seu propi país i van a un altre país. Això és una decisió molt difícil de prendre i per Noemi i la seva família devia ser una decisió molt difícil de prendre. La veritat és que quan Noemi marxa amb el seu marit i amb els seus fills espera trobar uns nous horitzons, unes noves possibilitats, i res d'això passa, al contrari, tot es va en contra. No surt bé aquesta decisió que ells van prendre i que no deurien prendre un bon dia, sinó que la deurien meditar, doncs és una decisió molt dolorosa, perquè Noemi perd els seus éssers estimats. No només perd el seu marit, perd els seus fills, es troba en un país estranger sent dona amb la responsabilitat d'estar amb les seves dues dones. La veritat és que Noemi no va passar-ho gens bé i la seva percepció en aquell moment és realment comprensible i la podem apropiar-nos d'ella, perquè ella diu que el que li passa és que la mà del Senyor s'ha girat contra ella. Això ho diu en el capítol 1, en el verset 13. I si obriu les vostres Bíblies i mireu més endavant, això és el que diu en el verset 13, però més endavant, quan ella i Rut han tornat a Betlem, en el verset 20 diu: no em digueu Noemí, digueu-me Marà, perquè el Totpoderós m'ha omplert d'amargor. Me'n vaig anar d'aquí amb les mans plenes i el Senyor m'hi ha fet tornar amb les mans buides. Per què doncs em dieu Noemí si el Senyor m'ha afligit, si el Totpoderós m'ha humiliat? En aquest moment, quan Noemí diu aquestes paraules, reflecteix una situació que ella sent així, no? M'ha anat tot malament, estic desesperada, no hi veig sortida. I l'explicació que ella dona és: el Senyor m'ha afligit. La seva mà està en contra de mi. I això em fa pensar que aquests retrets que a vegades es fan i tenim, a vegades és difícil de compartir-los, no? Perquè per una banda tenim la nostra confiança dipositada en Déu, amb el que coneixem de Déu, però sentim que realment Déu no ha atès la nostra necessitat, Déu no ens ha ajudat en el moment de dificultat. I si ens posem en el lloc de Noemí, realment ho hauria estar passant molt malament en aquell moment. I el que també veig és que la desgràcia ens fa distorsionar la realitat, no ens permet veure les coses correctament. I és un crit d'alerta, no? Quan passem dificultats, quan passem situacions difícils, que no distorsionem la realitat. En aquell moment, Noemí li dona la culpa o li detreu a Déu que les coses vagin malament. Jo venia aquí per triomfar, perquè les coses anessin bé, me'n vaig anar bé, perquè anava amb el seu marit i amb els seus fills, i torna sense marit, sense els fills i amb les mans buides, amb el que això significava. En aquell moment, Noemí se sent desesperada i se sent abandonada per part de Déu. Al final de la història veiem un canvi amb Noemí. Hi ha amargor, perquè diu que el seu nom s'ha de canviar, s'ha de dir amargor, i quan un sent amargor és com un ressentiment ressec que surt del cor i que et fa experimentar inclús ràbia, no? Però diu que canvia això amb un goig. Està supercontenta per com les coses han canviat en la seva vida. Les circumstàncies externes han canviat, però hi ha un fet molt important, és que ella en tot moment, malgrat expressar el que expressa en quant a Déu, té dipositada la seva confiança en Déu. I això a mi m'agrada, i m'agrada en el sentit que és legítim reconèixer com veiem la nostra realitat. És a dir, quan ens sentim afligits, quan ens sentim abandonats, quan no entenem el que passa, no sé, ens costa molt potser verbalitzar-ho i ens ho callem, però a dintre del nostre cor es va gestant
un sentiment de ressentiment en quant a Déu. Penso que l'òptim és poder-ho expressar en els medis i en els canals correctes a Déu, precisament, per poder realment veure les coses des de la perspectiva que Déu té. A vegades, el moment que vivim no ens permet veure la distància i la perspectiva i necessitem aquest gest d'anar enrere, d'anar una mica enrere per tenir una mica de perspectiva i poder, si no entendre, poder saber que Déu està al control de tot. La lliçó que aprenc de Noemí a mi personalment m'encoratja. M'encoratja perquè reconèixer la realitat és el millor aliat d'un mateix. Quan veus que les coses no encaixen i poder-li posar nom, crec que és el millor que un pot fer per poder prendre altres decisions. Noemí reconeix la realitat i l'enfronta. L'altra lliçó que veig és que Noemí no li fa por expressar com se sent. No li fa vergonya dir, bueno, el Senyor s'ha oblidat de mi, m'ha anat tot malament quan torna a Betlem. Aquesta és l'expressió amb totes les persones que la reben. El Totpoderós s'ha oblidat de mi. Ella és capaç de verbalitzar-ho. I per últim, m'adono que... Per últim no, n'hi ha una altra més. Una altra de les coses és que viu d'una manera que en Ruth adopta la fe de Noemí. És a dir, Ruth és testimoni de tota la desgràcia que li ve a Noemí. Ho va veient. Ella no té fe en el Déu d'Israel, però va veient com tot en el procés Noemí va, malgrat les circumstàncies adverses, continua confiant en el Déu Totpoderós. Té un coneixement de la sobirania de Déu que, malgrat viu en contradicció, pot viure, mostrar-ho, i tot i així, això no és un problema perquè Ruth s'apropi a Déu. A vegades pensem que no dient les coses inconsistents del nostre propi caminar poden afectar a altres. La transparència, la vulnerabilitat ens poden ajudar a que altres puguin veure que, malgrat és difícil el seguiment de Déu, el seguiment del Crist, paga la pena viure-ho, malgrat no ens surti tot rodó o bé. No? I l'última cosa és que quan Noemí torna a casa s'acull a la misericòrdia de Déu. És humil i això penso que és bo. No? Hagués pogut tornar amb aquesta barrera de dir, bueno, m'he equivocat, passaré com pugui i a veure què passa. No? Torna i reconeix que les coses han anat així i s'acull a la misericòrdia de Déu i a la del seu poble, de la seva comunitat. I penso que això dona també molt de pes al suport que com a creients ens donem els uns als altres quan som capaços de veure, bueno, ens hem equivocat, ens tornem a aixecar i tirem endavant, perquè d'aquesta qualitat humana és de les que estem fets tots nosaltres. L'aplicació que veig de Noemí a vegades són 2 punts, i és en quant als projectes que nosaltres tirem endavant a la nostra vida, les idees que tenim sobre què hem de fer a nivell personal, a nivell familiar inclús. No? Fins a quin punt prenem aquestes decisions pensant que són les bones, però fins a quin punt incorporem a Déu a l'hora d'aquesta presa de decisions. No? Jo estic convençuda que el Senyor ens ha donat el sentit comú precisament per efectuar-ho, no? I no es tracta de si em compraré un cotxe blau o em compraré un cotxe vermell i això ho haig de consultar, sinó aquelles decisions que tenen a veure amb la meva contribució al regne de Déu a nivell individual i a nivell familiar, fins a quin punt tenim en compte. En el cas de Noemí, la seva família van prendre una decisió que pensaven que era la millor i segurament està escrita a la història perquè n'aprenem, però és bo que tinguem present en els nostres propis projectes, i precisament ara que comencem l'any, tots tenim bons propòsits i projectes, doncs que puguem estar atents al que Déu ens pugui dir. Altre punt que penso que també és aplicable a la nostra situació és quan la vida no és el que esperem. I el tema de les expectatives és una cosa que puc generalitzar que ens passa a tots nosaltres.
Tenim expectatives del que han de ser la nostra vida, les nostres relacions, i a vegades això ens impedeix gaudir del present que tenim tal i com el tenim. I penso que és bo que puguem parlar-ne amb Déu al respecte, no? Sobre les expectatives que a vegades alberguem de nosaltres mateixos, de la nostra família, de la nostra comunitat, no? Perquè potser això ens impedeix ser útils al que Déu vol fer a través nostre. I una altra cosa per pensar-hi és com ens hem sentit quan hem passat de l'amargor al goig. Per no repetir l'experiència, com que la vida ens planteja constantment decepcions, em sembla, o molt sovint, recordar com hem passat de l'amargor al goig en el passat ens pot preservar de no tornar-hi a caure. Així que Noemí és una invitació a totes aquestes coses. I breument passo a Ruth, i de Ruth penso que és un caràcter realment magnífic, no? És d'aquelles persones que tothom vol tenir al voltant, perquè és una dona treballadora, és una dona humil, és una dona dòcil, sembla ser, no? És una dona que aprèn ràpid i ho incorpora a la seva vida, i realment és una persona que del que sabem d'ella és que era una perla i que va ser de molta benedicció per Noemí. És curiós que ella adopta la fe de Noemí pel testimoni que veu en ella i es compromet fins a la mort amb Noemí. És un vincle molt fort. Potser, no sé, les relacions nora-sogra a vegades costa de veure-les d'aquesta manera, però es va establir, en quant a les relacions personals, un vincle molt fort entre elles dues. Per Ruth tampoc hauria de ser fàcil. Va deixar el seu poble, tenia família, va deixar la seva família i se'n va anar a un lloc estranger per ella on no tenia res assegurat absolutament, però per amor ho va fer-ho. El que em crida l'atenció de Noemí és aquesta capacitat d'aprendre, aquesta actitud davant de la vida d'aprendre de Déu, d'aprendre dels altres, d'aprendre d'una nova cultura. I això ho veiem amb Ruth, com ella fa esforços per realment treure el millor d'ella mateixa i que ho aconsegueix realment. Va ser una dona molt humil també, perquè no hi hem entrat en detalls amb la història, però tota l'estratègia que pensa Ruth, ella sent jove hauria pensat, tirem pel dret i ja m'ho aconseguiré jo. Ella és obedient i fa tots els passos que Noemí li proposa per aconseguir que Boz la vegi amb bons ulls i decideixi casar-se. Quan Boz pren aquesta decisió, igualment ella és pacient, una altra actitud molt positiva, perquè han de seguir tots uns tràmits administratius i legals que ja podria considerar que no valia la pena esperar-se, però té a bé esperar-se i fer les coses al seu temps. El que entenc de Ruth és que les circumstàncies adverses ens poden dur a aferrar-nos a Déu com últim i únic recurs. I a vegades això ens sap greu, no? De dir, és que només me'n recordo de Déu quan em van mal dades. És que com soc, que només me'n recordo... És aquesta possibilitat, Déu ja la contempla, i en el cas d'aquest llibre, amb Noemí i Ruth, veiem que no passa res, que és que per Déu això no és cap problema, no? Inclús quan ens recordem d'ell quan van mal dades, ell està esperant que ens hi apropem i ens acollim a l'ajut que ens ofereix. La pregunta seria, què ens porta a confiar en Déu? A mi el punt aquest que veig en el llibre de Noemí és la sobirania de Déu. És com un gran paraigües sota el qual tu trobes explicació o confort o descans quan no tens un argument lògic ni demostrable. La sobirania de Déu, el coneixement que tenim de Déu, és això que hem expressat abans,
amb el text que ha llegit la Mari, amb el que ha llegit la Maite o després el Joan Marc, inclús el que ens ha dit la Núria, no? Quan confiem que malgrat tot no hi ha res millor que dependre de Déu. Aquesta actitud la fomentem nosaltres. Noemí la va fomentar, encara que expressava aquella desesperació i aquell abandonament. Però en el fons, el Totpoderós cuida de mi. I és el cas del que em passa. Quan ens esforcem a conèixer o a abandonar-nos en la sobirania de Déu, la nostra perspectiva de la vida té una altra forma de manifestar-se i de veure's, perquè confies en el que Déu fa, malgrat no ho entenguis, que això és el que ens passa potser molts cops en la nostra vida. No sabem per què, però Déu permet moltes coses que després en traiem lliçó. Un altre aprenentatge que trec del llibre de Ruth és que les relacions personals, tenir-ne cura d'elles és fonamental per gaudir de la vida i del benestar. I això és un punt important, no? Perquè Noemí es mostra tal com és i viu amb les seves joves i està amb elles i es cuiden mútuament. Primer Noemí té cura de Ruth, però després Ruth té cura de Noemí al llarg de la seva vida. I això volia dir que hi havia transparència i honestedat en les seves relacions personals. I les dues són bones l'una per l'altra. I aquest sentit de bondat és una que ha de ser prioritari entre nosaltres. Diuen que la bondat és una cosa que els cecs poden veure i els sords poden sentir. I és així, hem de ser bones persones. El món està ple de bones persones, però nosaltres tenim el plus de que Déu ens capacita per ser realment bones persones. En el cas de Noemí i de Ruth van ser companyes de viatge, i penso que aquesta és la missió de l'Església. Aquí tots nosaltres som companys de viatge. Hem decidit seguir el Crist, hem decidit fer d'ell el centre de la nostra vida i volem semblar-nos a ell. Així que ens trobem com una família que som i que ens hem d'acompanyar mútuament a la nostra vida. I veure el que Déu fa en la vida d'altres, penso que això ens ha d'encoratjar, ens ha de sostenir i ens ha d'impulsar a millorar la nostra relació personal amb Déu i el nostre compromís amb el Senyor. Quan jo veig que altres estan compromesos amb altres causes, m'anima a dir, va, tu també. Quan veig que altres fan altres coses, fa que jo surti del meu propi entorn i del meu propi suposat benestar i digui, assumeixo la responsabilitat que porta a formar part d'un cos, que és el cos de Crist i l'Església. I aquí aquesta és la nostra missió, acompanyar-nos en les nostres circumstàncies i en la missió que Déu ens ha encomanat amb nosaltres. I doncs això, com que ara estem a principis d'any, és una bona oportunitat a l'hora de fer-nos els bons propòsits. Llegia un text a les xarxes que deia que tots ens han fet bons propòsits, però a dia 10, què? On estan els bons propòsits? A lo millor hi ha alguns que han començat a descafeinar-se una miqueta i a quedar-se una miqueta amb un no res. Bé, la comunitat, l'Església, ens permet renovar el nostre compromís cada diumenge, esforçar-nos quan ens sentim de fallir i el veure que no estem sols en aquest plantejament. Per últim, doncs això us he dit, que les circumstàncies adverses ens permeten apropar-nos a Déu i malgrat sigui el que fem tots al final, hem de continuar-ho fent. Déu ens dona noves oportunitats constantment. L'altre assumpte és que som companys de viatge i que dels errors, dels encerts, de les faltes, aprenem tots plegats. Aquí no estem per jutjar-nos, sinó per aprendre junts i tirar cap endavant, i aquest esperit l'hem de promoure i fer-lo vàlid entre nosaltres, perquè hi ha tot un món allà, o el nostre propi entorn, que ens està observant, veient com ho fem. I l'última cosa que trobo molt interessant del llibre de Ruth és que la importància de fer les coses ben fetes. I no hi hem entrat gaire, però en el cas de Ruth, com he mencionat abans, va haver d'esperar que es resolessin tota una sèrie de coses per poder definir el seu propi projecte personal. Va comptar amb l'ajuda d'un home de Boz que realment volia fer les coses ben fetes. I
pensant en aquest punt, el fer les coses ben fetes, el fet de buscar l'excel·lència, aquesta setmana estic llegint un llibre del Jaime Fernández i deia que el diablo nos regaló la prisa. I he pensat que s'aplicava aquí. A vegades pensem que hem de córrer més, hem de fer les coses més ràpids i si no estan tan ben fetes, no passa res, ja està fet, punt, ja està. I aquest és un problema que tenim en tots els àmbits. I és veritat, el diable ens regala la pressa. La pressa ens fa perdre la perspectiva i descansar amb Déu. Déu va a poc, i si ens fixem en moltes coses, i en la història en general, és que quan va aparèixer Joan el Baptista hi havia 400 anys que ningú va sentir absolutament res de part de Déu. 400 anys. És que això ja no és correcte, no pot ser, no? És una cosa que jo no arribo a entendre, però que la pressa és un mal, és una malaltia, això també ho diu un altre autor, és una malaltia que ens impedeix experimentar Déu i fer les coses com ell es mereix. Així que el llibre de Ruth ens convida a diferents coses i penso per mi, primer, perdoneu que ho digui, però a aquestes altures de la meva pròpia vida el que vull és encertar amb les coses que faig i amb com soc com a persona. Penso que Déu espera que visquem d'una manera que l'honori a ell i que puguem, malgrat nosaltres puguem tenir a vegades un pla millor del que ha de ser a nivell personal, a nivell familiar i a nivell comunitari. Que no ens hem de precipitar, sinó que hem de desitjar que el que som i fem estigui alineat amb el que Déu desitja. Molt bé. Desitjo que el Senyor ens ajudi a descansar en la seva sobirania. Si aquesta és la teva necessitat avui, et convido a que descansis en la sobirania de Déu i la puguem descobrir junts, perquè és un tema inabastable. La segona cosa, desitjo que el Senyor ens ajudi a ser bons companys de viatge, que siguem els uns pels altres bons germans i que ho siguem amb les persones que ens envolten. I, per últim, desitjo que el Senyor ens ajudi a fer les coses ben fetes. Això és una manera de mostrar que li donem a ell el primer lloc. Que el Senyor ens beneeixi.